se reuniren a l'alqueria reiets i menudins. Els assistents, dolents més fondo de son cor, acompanyaren els xicots en un cant propi de casori. Després, els veren com per l'horta en cadireta d'or passejaven a la infeliç reineta. Als últims versos, Agneseta deixa caure el cap sobre el muscle de Llucianet i soltar l'últim sospir i l'última mirada d'Àngel. Així acaba esta llegenda d'Eòdip de Rasa, d'intolerància de les ànimes obcecades que tantes ruïnes li porten al món. Respectable públic, el grup de tradicions populars sarraïns se despedix de vostès esperant que este conte popular, adreçat a danses, cançons, tradicions i dichos antics, hagi assegut el seu gust. Bona nit i fins una altra ocasió. Good.